Els que no coneixeu Hashtag Europe Calls és aquest programa que ja porta 4 anys, uf, com passa el temps, explicant cada un cop al mes convocatòries en les quals la cultura pot ser beneficiària. No necessàriament ha de ser el programa mare, que és Europa Creativa Cultura, el nostre fora és Europa Creativa Mèdia, Audiovisual, i fem alguns guinyos cap a altres programes. I el que sempre hem anat de la maneta, òbviament, perquè des de, i ara ens ho explica el Rafel, som membres des d'Afers Exteriors de l'Espai Euroregional, anem de la maneta dels ajuts euroregionals amb cultura. Per tant, benvingut, Rafel. Ens explicaràs una mica els últims darrers moviments. Després el proper combinat continuarà ampliant i pixelant. I the floor is yours. Moltes gràcies, Àlex. Gràcies també per haver-nos convidat. Jo no sóc un especialista dels temes que avui es tractaran i, per tant, intentaré ser breu per no agafar-los massa temps. Com veuen en aquesta diapositiva, vinc del Departament d'Afers Exteriors. Ai, no, que això és inconstitucional. Ja veuen aquí el nom, que és una mica més complicat. I el primer deure que tinc és excusar la secretària Maria Badia, la secretària d'Afers Exteriors i de la Unió Europea, que malauradament encara no té el do de la ubiquitat i avui no podia ser aquí perquè està en un altre acte. Bé, com que jo soc geògraf, els ensenyaré uns quants mapes per situar el que és l'euroregió. La idea d'euroregió segurament molts de vostès ja la coneixen, però la definiria com una plataforma de cooperació entre territoris amb l'objectiu d'augmentar la massa crítica i guanyar visibilitat davant les institucions europees. I bàsicament això es pot traduir per una captació major de fons que si anéssim individualment. Aquest mapa representa el que va ser la primera iniciativa l'any 1991, quan governava el president Pujol, en què hi va haver un acostament amb les regions de Midi-Pirineu i de Languedoc-Roussillon i va donar lloc a la primera euroregió. Després es va esllanguir i amb l'impuls del president Maragall l'any 2004 va néixer aquesta, podríem dir, segona euroregió, Pirineus Mediterrània, en la qual, com veuen, els territoris han canviat una mica. A més d'aquest nucli inicial de Catalunya, Llenguadoc-Rosselló i Midi-Pirineu, s'hi van afegir Aragó i les Illes Balears. Ara bé, quan es va voler concretar aquesta cooperació territorial amb alguna entitat jurídica específica, que en aquest cas va ser l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial, ara en parlaré un moment, l'any 2009, realment qui es va apuntar amb això van ser només 4 membres, que van ser la regió Midi-Pirineu, Llenguadoc-Rosselló, la Generalitat de Catalunya i el govern de les Illes Balears. Ara no m'estendré el per què Aragó es va despenjar del projecte, perquè a més, venint de l'àmbit de cultura, doncs coneixen perfectament. Només una qüestió, l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial és una forma jurídica creada per la Unió Europea l'any 2006, l'estructura jurídica. L'any 2009 és quan es crea, que és una de les primeres a Europa, que és precisament la Pirineus Mediterrània. Aquesta estructura té seu a França, concretament a Toulouse, i això fa que el tenir seu a França sigui una institució de dret francès, o sigui, inspirada en aquesta figura jurídica europea, però en canvi s'assimila a una col·lectivitat territorial francesa. El que hem fet ara molt recentment és traslladar la seva seu, tant física com també legal, de Toulouse a Perpinyà. Per tant, continua sent a França, continua sent un organisme de dret francès, l'únic que ara físicament la tenim més a prop. Això també vol dir que abans teníem uns centres de treball més dispersos i ara estem concentrant a partir del mes d'octubre, quedaran tots l'equip de treball de l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial quedaran concentrats a Perpinyà. I tenim aquí el nou director, de fet encara no és nou perquè acabem de tenir una persona que s'acaba d'incorporar fa 2 dies, doncs en el cas del Xavier Bernard Sant s'incorporarà l'1 d'agost realment, però ja ha començat a treballar abans d'això. I llavors simplement comentar
que la configuració actual és aquesta, de l'euroregió, perquè a partir de l'1 de gener del 2016 hi va haver una reforma territorial a França i algunes de les antigues regions van ser fusionades. I en aquest cas doncs, tenim que la regió Midi-Pirinè i Languedoc-Rosselló van ser fusionades en una de sola, que posteriorment va rebre el nom d'Occitaní. Sí que en aquest context del Departament de Cultura i de l'àmbit cultural m'agradaria fer un petit incís, que segurament molts de vostès saben, però a no confondre entre el que seria la cultura occitana, l'àmbit territorial de la cultura occitana, que és molt més ampli que no pas el de la regió administrativa francesa Occitaní. Ho dic així en francès perquè quedi més clar. En tot cas, és el nostre soci institucional dintre de l'euroregió i, per tant, totes les activitats culturals o d'altres temes que es desenvolupin en aquest territori doncs, poden ser elegibles en aquests projectes. I per acabar ja, només recordar que també hi tenim les Illes Balears, amb això que a vegades sembla el parent pobre de l'euroregió i mirem només cap a França i cap a la regió Occitaní, doncs bé, també hi ha les Illes Balears i per tant és bo que quan presentem projectes hi hagi socis de cada un dels tres territoris, de Catalunya, de la regió Occitaní a França i també de les Illes Balears. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció. L'audiència s'està preguntant, que jo em vaig preguntar quan fa alguns anys vaig agafar aquest paper com de tècnic intermig. Podries explicar una mica les comissions, o sigui, l'espai regional des del departament, per això ho coneixes molt bé. Vosaltres sou l'ull sanital i llavors cultura és un, però n'hi ha més. Sí. Si pots donar un overview sobre això. Sí. Molt ràpidament, perquè després el director inspector ho explicarà una mica més bé. Disculpeu-me, si ho teniu previst. No, però no passa res. Faig una petita introducció. Ell no lo sabia, el público sí. Hi ha persones també que en saben més que jo encara, però com el Joao Lobo, que molts de vosaltres coneixeu. En aquests moments tenim 5 comissions actives dintre de l'euroregió, que a part de la Comissió de Cultura, que és la que ens porta aquí, deixem de banda, després tenim la de Medi Ambient i Sostenibilitat, la d'Innovació, la de Turisme, i me'n falta una, que és la de Recerca i Universitats. Per tant, en cada un d'aquests àmbits, doncs, més o menys hi ha una estructura semblant en la qual s'aconsegueixen uns fons que aporten cada un dels membres de l'euroregió i a partir d'aquí es fa una crida a projectes i d'aquests projectes se'n seleccionen alguns que en bona part sempre són per després intentar anar a programes europeus més amplis. Doncs deixeu-me dir una cosa que no he fet, i això és l'ABC de qualsevol moderador. No he presentat com Déu mana en el Rafel, perquè tinc que dir el seu càrrec, i sempre tinc que llegir-lo, perquè si no. Per mi és el d'Afers Exteriors, però és que és alguna més que això. Anem a llegir-ho, perquè ara que l'acomiado és responsable de cooperació transfronterera de la Direcció General d'Afers Multilaterals i Europeus del Govern de Catalunya. Ho dic, ho tenim al programa, però si no ho faig quedo fatal. Ho dic per la posteritat.